Pregunta número 18, pregunta amb resposta oral del Govern, presentada per la molt il·lustre senyora Rosa Gili Casals, consellera general del grup parlamentari mixt, per escrit de data 10 de novembre del 2015, relativa al projecte de l'Iport Nacional. Fou registrada amb el número 1228 i s'ha publicat en el butlletí número 47/2015 del 10 de novembre. Exposa la pregunta la senyora Rosa Gili Casals. Teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. En la darrera compareixença de la Comissió de Política Territorial i Urbanisme al Consell General, el ministre Jordi Torres assegurava que hi havia dos emplaçaments possibles per construir l'heliport nacional, una a la Comella i l'altra a la zona d'Engolasters. Malgrat explicar aquell dia que s'estaven estudiant les dues possibilitats, el ministre reconeixia que la primera ubicació possible i prioritària era la de la Comella. En la compareixença de la Comissió d'Economia, uns dies després, el ministre Jordi Alcover parlava de la necessitat de més informes addicionals per poder triar el millor emplaçament. Per tot l'exposat, demano al Govern si ens pot explicar en quin estat estan els estudis i valoracions de cara a decidir la millor ubicació per a la construcció de l'heliport nacional. Gràcies. Gràcies. Per part... Si vol contestar, senyor ministre. Senyor Jordi Alcover, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. D'entrada, voldria excusar-la perquè segurament part de la resposta que li faré ja la coneix, perquè és un tema que he recordat aquests últims dies i ahir mateix el ministre Cinca va poder exposar de forma molt clara la situació actual d'aquest heliport. En tot cas, en seu parlamentària no s'ha efectuat i, per tant, serà un plaer contestar aquesta pregunta. Una primera matització derivat d'una imprecisió de la vostra pregunta. Quan nomeneu que el ministre Jordi Torres en la seva compareixença va anunciar que la primera ubicació possible i prioritària era la de la Comella. Això no és el cas. Hem pogut amb el ministre revisar aquesta compareixença, la transcripció que hi ha escrita, i es referia a la Secció Nacional d'Autobusos, quan parlava de la ubicació prioritària a la d'actuació crec que és de l'estadi. Per tant, en cap cas deia que aquesta primera ubicació era la de la Comella, sinó que hi havia dues ubicacions preseleccionades, que és la realitat. Per tant, només precisar aquest error segurament d'interpretació de la seva compareixença escrita, que està escrita. Està escrita, ho podem revisar com vulgui perquè està escrita. Però bé, per contestar la seva pregunta, doncs, com s'ha informat diverses vegades també, en aquests moments el Govern està a l'espera de rebre els últims informes tècnics per conèixer quina de les dues ubicacions preseleccionades és la millor ubicació per proposar la ubicació d'un heliport al nostre país. Les dues ubicacions són un terreny propietat del Comú d'Andorra la Vella a la Comella i un terreny propietat de FEDA situat sota l'estany d'Engolasters. Aquesta preselecció ha sigut realitzada no pel Govern, sinó per uns tècnics de l'Aviació Civil francesa, de la Direcció General d'Aviació Civil, amb el qual hi ha un conveni d'assistència mútua i tècnica amb el que França presta a Andorra la seva col·laboració en aquest projecte, i aquests tècnics, davant de l'oferta de 10 possibles terrenys, 8 dels quals, vull recordar, van ser proposats pel Comú d'Andorra la Vella, a qui agraeixo una vegada més la seva proposta, atès que va ser l'únic comú que va proposar terrenys arran d'una consulta que el Govern va fer el 2013 per intentar obtenir nous terrenys per fer un heliport, i 2 terrenys més que el Govern va incloure en aquesta llista, un propietat de FEDA i un situat a la Borda Vidal, que antigament havia sigut objecte ja d'estudis per un possible heliport. Per tant, d'aquests 10 terrenys oferts o estudiats, els tècnics francesos n'han preseleccionat 2 que compleixen, de fet, els únics que complirien les condicions per a priori ubicar-hi un heliport. Aquest informe dels tècnics francesos també anunciava que calien informes complementaris per analitzar si aquestes ubicacions eren aptes al 100% per estudiar aquesta possibilitat, i el Govern en aquest moment ha encomanat, des de principis de l'any, 5 estudis, un aerològic, encomanat a l'empresa francesa Optiflow, recomanada per Meteo France, que ja està acabat, i ja li puc anunciar que en aquest cas no hi ha massa diferències entre un emplaçament i l'altre, per la qual cosa aquest element no serà determinant per decidir quina és la millor ubicació. Un estudi urbanístic per identificar l'afectació urbanística de l'heliport, s'està acabant d'executar pels tècnics del Departament d'Ordenament Territorial. Un estudi d'accessos, moviments a terres i obra civil, encomanat a l'empresa Adgerà Group, que s'està acabant d'executar per conèixer realment el cost de dotar d'accessibilitat i d'excavació del terreny Xescau i de l'obra civil de l'heliport nacional. Un estudi operacional d'alçada, efectuat pels tècnics del Departament de Transports, seguint les directrius dels experts francesos, que ja està acabat també.
i un estudi sobre la petjada acústica o la impremta sònica, que és el mateix, que estan en curs d'execució. Per tant, un cop el govern tingui aquests estudis acabats, els trametrà als tècnics francesos de l'aviació civil francesa perquè puguin fer la seva valoració definitiva dels dos terrenys preseleccionats. Per tant, li confirmo que a dia d'avui no hi ha cap decisió agafada sobre cap terreny dels dos preseleccionats, que no sabem si un dels dos o cap dels dos complirà, en definitiva, les condicions per ubicar un heliport nacional, i que és cert que havia comunicat personalment que abans de final d'any esperava tenir els informes, però a la vista que hi ha hagut més feina del previst, és possible que fins l'any que ve, a principis de l'any que ve, no tinguem la informació per saber quina és la millor ubicació a proposar al comú de la parròquia implicada. Gràcies, senyor síndic. Gràcies per la rèplica. Senyora consellera, perdó. Sí, gràcies, senyor síndic. El tema de la ubicació de l'heliport és, sens dubte, un afer complicat. És més que comprensible que a ningú li faci gràcia tenir-lo a tocar de casa ni que els aparells sobrevolin els nostres habitatges. Ara bé, està clar que compartim que disposar d'aquest equipament és interessant pel país. Havent descartat l'emplaçament del Patapou el passat desembre 2012, després d'una campanya de rebuig aferrissada pels veïns de la zona recolzats per la cònsol d'Andorra la Vella de llavors, ara ministra a govern, el Ministeri de Transports, tal com se'ns va explicar en les compareixences legislatives d'Ordenament del Territori i d'Economia, tenia dues propostes sobre la taula per ubicar-hi la infraestructura. I aquí aprofito per dir-li que jo també tinc l'acte aquí i no estic gens d'acord amb el que em diu, però ja ho verificarem. Llavors, és veritat que vostè, el senyor ministre Jordi Alcover, no ho va dir clarament, no es va posicionar per cap dels dos, però sí que ho havia fet el ministre d'Ordenament del Territori. Com que a ningú se li escaparà que aquest és un tema que preocupa la població, és una evidència que aquest serà un tema de campanya a Andorra la Vella en les properes eleccions comunals. Per això és tan important conèixer la postura del govern d'EDA en relació a una proposta d'emplaçament proposada per l'equip comunal sortint de Jordi Minguillón i de Rosa Ferrer, ho ha dit ara també el senyor ministre. Tanmateix, si s'optés per situar l'heliport a Escaldes, també ens interessaria, sens dubte, als ciutadans d'Escaldes. Així doncs, com que el ministre va dir que es prendria una decisió aquest any, tot i que ara ho està matitzant, però va dir que es prendria la decisió aquest any per començar a construir l'heliport el 2016 i que ja estem gairebé a finals de novembre, era convenient que avui ens expliqués l'estat de la qüestió. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Senyor Jordi Torres, si voleu intervenir breument. Gràcies, senyor síndic. Només per precisar a la senyora Gili, jo tinc l'acte aquí davant, llavors la llegiré o l'extracte en el qual figura això. En aquest cas, posàvem, deia, seria el ministre de Transport que definiria el tipus d'instal·lació necessàries, nosaltres l'incorporaríem i faríem la gestió de tota l'obra de l'heliport. Com bé va dir el ministre Alcover, hi havia dos emplaçaments possibles, ho vam dir. Un a la Comella i l'altre a la zona d'Engolasters, els quals estàvem estudiant la seva millor ubicació i aquí vol incidir que volíem fer molta pedagogia, perquè el projecte pugui tirar endavant perquè entenem que és d'interès, és un projecte estratègic. I també la construcció, posa aquí l'estadi nacional, però no era l'estadi, l'estació nacional d'autobusos. Ja vaig repetir l'altre dia, el Comú d'Andorra la Vella ha rebut en sessió uns terrenys de la unitat d'actuació estadi, que aquests terrenys són uns terrenys òptims, són òptims aquests terrenys. Estem valorant, s'està valorant i s'està estudiant molt detingut la viabilitat d'aquests projectes. I entenem que és una situació que és molt bona i que estem estudiant. Volia dir que no s'interpreti malament, sí que hi podia haver d'altres ubicacions possibles, però la nostra primera ubicació possible i prioritària era aquesta. Volia que quedés clar, amb referència a l'Estació Nacional d'Autobusos, que és la segona part de la qual faig referència, no de l'heliport nacional, i tant que va ser així. O per almenys és el que vaig voler dir, en cap moment estava clar que nosaltres no volíem prendre cap posició sobre la ubicació de l'heliport perquè hi havia les dues opcions obertes i menys jo com a ministre d'Ordenament Territorial que a mi tampoc em pertocaria fer l'anunci d'on seria la millor ubicació. Gràcies, senyor síndic, només per al·lusions. Gràcies. Senyor ministre Alcover, teniu la paraula. Gràcies, senyor síndic. Penso que ha quedat clar, però en qualsevol cas el que ha de quedar molt clar és que avui dia el govern no agafa cap decisió al respecte perquè no la pot agafar. No la pot agafar a la vista encara li falta informació dels estudis que han comanat a nivell tècnic per saber quina és la millor ubicació. El govern ho decidirà un cop
la proposta a efectuar un cop conegui el dictamen o l'informe dels tècnics francesos que fan aquesta valoració global i a la vista dels estudis que tinguem coneixement. Un cop això, és cert que vaig anunciar que a final d'any esperava tenir aquests informes, doncs és possible que la valoració definitiva es faci a principis de l'any que ve. Un cop això es proposaria al comú de la parròquia implicada la ubicació seleccionada o preseleccionada per poder analitzar la possibilitat de fer aquesta infraestructura una de les dues ubicacions que a priori s'han seleccionat. Per tant, aquesta és la situació actual d'aquesta infraestructura, que comparteixo amb vostè que és molt important i molt necessària pel nostre país. De fet, jo repassant hemeroteca i repassant informes antics, em remuntava l'informe Prognos de l'any 83, el Pla Estratègic del 93, el 2020 del 2006, i tots ells parlen de la necessitat de tenir un heliport a Andorra, la qual cosa demostra la necessitat, després de 30 anys, que és tan important i tan difícil com vostè diu, que no és fàcil disposar d'un terreny per ubicar aquesta infraestructura ni fer el projecte per ell mateix. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Entraríem en el temps de repreguntes, però no sé si potser el conseller Jordi Gallardo vol fer la seva també d'exposició. Gràcies, senyor síndic. Sí, faré una breu rèplica i entraré a una primera repregunta, si li sembla bé. Perfecte. Per començar, voldríem declarar que nosaltres som partidaris de l'heliport nacional a Andorra, sempre ho hem estat, i la nostra postura entenc que intenta ser coherent amb el que en el seu dia va fer el darrer govern liberal, que és intentar ubicar un heliport nacional d'Andorra, una infraestructura que pot ser interessant per complementar la nostra oferta turística, però en uns terrenys que no afectin o que afectin el mínim possible zones altament poblades del nostre país. Aquesta postura és la que vam mantenir quan es va començar a valorar el projecte de l'heliport al Patapou, i aquesta és la postura que a dia d'avui encara mantenim. És més, recordo perfectament una taula rodona que es va organitzar on les diferents forces polítiques es van convidar a valorar la possibilitat d'ubicar l'heliport nacional al Patapou. En aquella compareixença no va haver-hi ningú d'EDA, però sí dels altres partits polítics, i nosaltres ja vam manifestar que l'heliport nacional d'Andorra, una infraestructura necessària pel país, enteníem que s'havia o es podia ubicar als terrenys de la Borda Vidal, terrenys que eren propietat del govern, que reunien tots els requisits necessaris i estudis avalats per la UASI i que no enteníem que es triés un altre tipus d'ubicació. Amb el temps ens trobem un altre cop amb un nou episodi com aquest. En aquest cas, el projecte es trasllada a la Comella, a un nucli on tornem a trobar altament poblat o una zona amb població que es pot veure altament afectada per aquesta ubicació. I ho lamentem perquè penso, senyor Alcover, que estem convertint una oportunitat en un problema. Realment, tenien a principi de la legislatura passada totes les eines i tots els estudis al seu abast i l'aval de la UASI per poder ubicar l'heliport nacional als terrenys de la Borda Vidal, i pels motius que encara avui desconeixem es va declinar aquesta possibilitat i no sé si encara avui seria factible ubicar-ho allà. Potser és una de les preguntes que li faria. Però m'agradaria recuperar una de les afirmacions o de les cites que va fer el cap de govern durant el debat d'orientació, que va dir que no era l'hora de fer volar coloms, sinó que era l'hora de fer volar avions. Jo li diria que amb aquest afer del Patapou i aquest afer ara de l'heliport a la Comella, qui no acaba d'aixecar el vol és el govern, perquè no hi haurà manera i no sé si acabarem de veure aquest projecte de l'heliport nacional al país, simplement per entestar-se en que aquest terreny ha de ser a la capital, potser, o a Escaldes, quan el centre neuràlgic del país, des de qualsevol punt del territori, està a 15 minuts i que, per tant, no seria cap problema que estigués en un altre punt i que s'intentés trobar una ubicació que no estigui poblada. Per tant, la pregunta seria, la primera d'elles és per què s'ha descartat a dia d'avui encara els terrenys de la Borda Vidal. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Senyor síndic, jo penso que el senyor Guerra no m'ha escoltat, però davant del dubte l'explicaré una altra vegada perquè segurament és que m'he explicat malament. Miri, senyor Gallardo, el procés del Patapou, com s'anomena, va ser un procés molt diferent de l'actual. De fet, en aquell procés es va proposar que empreses o privats proposessin la ubicació, la construcció, la gestió i línies regulars d'helicòpter a Andorra-Barcelona i Andorra-Toulouse. En aquell moment es van presentar dues empreses, dos projectes, un en camp i l'altre al terreny del Patapou, i va guanyar aquell concurs al terreny del Patapou. El govern en aquella ocasió va oferir altres terrenys propis, com el d'Engolasters o de la Borda Vidal, i aquests privats van oferir els seus terrenys en aquest concurs.
Per tant, aquest procés ha acabat, anem al nou procés, que és l'actual. Amb l'actual procés, el govern envia el 2013 unes cartes als comuns per demanar la seva col·laboració per oferir uns terrenys per ubicar un possible heliport nacional. L'únic comú que contesta, i li agraeixo, és el comú d'Andorra la Vella. L'únic comú, que ofereix 8 terrenys a la zona de la Comella i en Corsers. Addicionalment, el govern inclou 2 terrenys més, un en Golasters i el de la Borda Vidal. Per tant, tenim 10 terrenys preseleccionats per estudiar. I d'aquestes 2 persones no és el govern que de la Borda Vidal diu que no. Són uns experts francesos de l'aviació civil, que en tenen bastant més que aquest ministre, que diuen que els millors terrenys per fer aquesta infraestructura és un de la Comella 6 concretament, i el d'Engolasters. Per tant, el govern no ha descartat en cap cas el de la Borda Vidal. El proposa com a alternativa més per poder ser analitzada i resulta que aquests experts francesos, que ja en tenen bastant més que el ministre, diuen que no és el millor terreny. I la puntuació d'aquest terreny de la Borda Vidal és 7/20. Tinc l'informe i explica pels motius per quals no es podria, als seus entendre, doncs aquest terreny complir les condicions amb l'actualitat, perquè les condicions canvien també de l'any 2002 i 2006, que quan es va analitzar el terreny de la Borda Vidal, perquè l'entorn s'ha fet naus i s'ha urbanitzat la zona, i actualment aquest terreny sembla ser que té més limitacions que no tenia el 2002. Per tant, i l'última cosa, senyor conseller, no doni per fet que és de la Comella, no ho doni per fet, sisplau, perquè l'acabo de dir que tenim 2 ubicacions preseleccionades i estem fent estudis amb totes les dues i, per tant, possiblement pot ser una de les dues, pot ser les 2 o pot ser cap que compleixin les condicions per ubicar aquesta infraestructura. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Entraríem ara en temps de les repreguntes. Senyora Rosa Gili. Sí, moltes gràcies, senyor síndic. Bé, a nivell de l'acte, no sé, tinc la impressió que no vaig ser l'única a entendre això i jo de totes maneres penso que presta confusió al que es va dir en aquell moment. El que jo voldria demanar-li ara al senyor ministre Alcover és amb la seva de compareixença del mes de juliol, d'uns dies després. Vostè es va referir a aquests diversos informes que s'han anat fent, ara ho ha explicat i probablement se m'ha escapat alguna cosa, o no sé si ho ha explicat o no, però li agrairia que ho precisi bé. En aquell moment vostè diu que hi ha tota una sèrie d'informes ja estaven fets, i això estem parlant del mes de juliol, és a dir, que fa uns 5 o 6 mesos, i en aquell moment vostè només diu que per posicionar-se en relació al terreny d'Engolasters o el de la Comella, farien falta informes addicionals com aspectes aerològics, urbanístics i de moviments de terra que no s'han analitzat en aquesta fase. Vostè n'ha parlat una mica abans, però a mi se m'ha escapat exactament si ha dit que estan fets o no. És a dir, que jo el que voldria que m'expliqués és a dir per què s'està retardant tant això. Sisplau, expliqui'ns-ho, que així ho entendrem. Gràcies. Gràcies, senyor ministre. Senyor síndic, intentaré explicar el millor possible. De fet, vostè ho deia, no és fàcil trobar un bon terreny i tota la feina que prèvia s'ha de fer per intentar assegurar-se amb tot el rigor necessari que compleix les millors condicions per ser seleccionat i proposat al comú implicat a la parròquia concernida. Efectivament, l'informe del desembre del 2014, fet per l'aviació civil francesa, analitza aquests terrenys i els preselecciona i recomana que 2 terrenys són els més òptims per poder ser analitzats i que requereixen informes complementaris que el juliol o el juny, no sé com vaig comparèixer, recordo que vaig dir que s'havien encomanat. Actualment, d'aquests estudis complementaris, que ja li preciso que són 5, un aerològic, un urbanístic, un de moviments a terres i obra civil i accessibilitat, un operacional d'alçada i un altre sobre la petjada acústica o impremta sònica. D'aquests terrenys en disposem d'acabats de 2, l'aerològic i el operacional d'alçada, i l'urbanístic s'està acabant pel Departament d'Ordenament Territorial, el d'accessibilitat s'està acabant per l'empresa Gera Group i també s'ha encomanat el de petjada acústica o impremta sònica. Aquests són els 5 informes complementaris que un cop els disposem els transmetrem als experts francesos perquè puguin fer la seva avaluació definitiva i sobre aquesta base fer l'informe definitiu per conèixer quin és el millor terreny. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Una altra repregunta, senyora consellera. Aviam, miri, jo m'agradaria fer-li una pregunta molt senzilla. És a dir, si tots els informes acaben dient que el terreny de la Comella és el més idoni, el govern d'EDA farà sí o sí a l'heliport a la ubicació de la Comella? Gràcies. Gràcies. Senyor cap de govern. Sí, gràcies, senyor síndic. Jo em sembla que
Un debat interessant, un debat molt seguit pels veïns de la Comella, i la seva pregunta és molt clara i jo miraré de contestar-li de forma molt clara. D'una part, ho explicava el senyor Alcover, el govern no ha anat a la Comella a estudiar aquells terrenys perquè sí, perquè, i ho ha agraït el senyor Alcover, en aquest cas el Comú d'Andorra Vella va proposar no pas un, no pas dos, no pas tres, 7 terrenys a la Comella d'Escorces. Per tant, no va fer els estudis per fer-los. De la mateixa manera, vostès saben, vaig al gra, vostès saben que l'estat andorrà és així, no disposa de terrenys de propietat, sobretot a la vall central. Per això es va buscar un terreny que no és del govern, de titularitat de FEDA, a Angolasters. Per això també es va analitzar un altre terreny que és del govern d'Andorra a la frontera franco-espanyola. Això és la realitat, no volem fer estudis per fer-los. El govern, i ho ha dit el senyor Alcover, farà el següent, ha fet la seva feina. Ha agafat nota del que va passar al Patapou, però també va tindre la prudència de demanar als comuns si hi havia disponibilitat de terrenos. I torno a agrair, em va donar no pas un, 7. I es van estudiar. I a més, el govern va ficar a disposició dels estudis terrenys que són de la seva titularitat. Tornem a l'origen. Els terrenys, fiquem el cas que sigui la Comella, per anar a la seva pregunta, no són titularitat del govern d'Andorra. Li vull dir això perquè nosaltres agafem nota de la voluntat majoritària del Consell General, que agraeixo, de que l'heliport nacional es té de fer. També hem agafat nota dels errors que no són dominis del COVE i en tot cas n'assumeixo la responsabilitat en primera persona perquè no es pot anar contra la voluntat de molta gent, en aquest cas, com va haver-ho a Patapou. I per mi, el passat està, perquè l'important és reeixir amb l'èxit de poder fer un heliport. Doncs a la seva pregunta, senyora Rosa Gili. Així ens ha expressat el ministre. Una vegada fets els informes, ho proposarem al comú, ho proposarem als comuns. Per dir-ho d'una altra manera, el govern d'Andorra no passarà amb força ni a la Comella ni enlloc. El que em sembla que és el més judiciós és que si finalment és a la Comella, com si fos alcalde de Sant Gordany, però la Comella encara en més sentit, s'anirà a veure el comú. És a dir, escolti, aquell oferiment que es va fer és un oferiment que vostès estan d'acord, independentment que també s'escoltaria la ciutadania. Si escoltant la ciutadania i el comú ens diu no volem aquest terreno, no farem un segon Patapou. Però el que sí farem és no abandonar l'idea, per això em vaig expressar el debat d'orientació política amb els termes següents. Apoyaré el senyor Jordi Alcover amb la seva missió de fer possible que hi hagi un heliport nacional a Andorra. I hi haurà la insistència dels que pensem, i compartim amb vostès, el fet que Andorra necessita un aeroport. I ho farem també novament amb els nous cònsols sortits de les urnes, del que decideix el poble andorrà el proper mes que ve, el dia 13. Això és el que farem. Hauríeu d'anar acabant, sisplau. Acabant, senyor síndic. Perquè la ciutadania ho tingui clar. No hem fet res que no tinguéssim la legitimació de fer, però no farem res passant amb força contra la voluntat de cap comú ni dels propietaris. Això és la posició oficial del govern d'Andorra i de cap de les maneres amb això s'entengui que és una abdicació d'aquest govern des del punt de vista de la seva voluntat ferma de poder fer un heliport. Per tant, hi ha temes que són molt complexos, el cap del síndic, però em sembla rellevant, hi ha temes que són molt complexos, que no cal fer ni política, que hi ha bona intenció en totes les intervencions que vostès han fet, però tindrem de passar segurament a una tercera fase si finalment algun comú, el que pugui estar escollit, que tingui els terrenys a la seva parròquia, diu no. Per què? Perquè al final, de tant discutim, l'objectiu final no l'aconseguirem, que és fer un heliport. Per tant, ja l'he dit des d'ara, i em sembla que ho podem compartir tot. Fets els informes, si realment hi ha un comú que diu no, escoltant la ciutadania, tornarem a continuar els estudis i penso que ens tindrem de tornar a veure els cònsols per plantejar-nos diverses possibilitats. Dit passant, i acabo, senyor síndic, no descartem res, podríem dir coses per el seu nom. El terreny, que és de la propietat del govern d'Andorra a la frontera, vostès ho saben, hi havia un estudi, es té de fer una infraestructura, es té de fer un desmunt, pel cap baix, abans de començar, abans de ja fer la plataforma, es té de gastar 12 o 14 milions d'euros. Això també és veritat, independentment d'altres estudis que no donen com a més adequat. Però no em vull fer cap polèmica, senyor Gallardo. D'anar acabant, sisplau. Estic acabant, senyor síndic, tranquil·litzarem a tothom perquè també agafem nota del que ha passat en un passat i la veritat, tot i que evidentment faig molts errors, ja m'ho recorden prou, aquest no el faré. Moltes gràcies. Gràcies. Senyora Rosa Gili, després senyor Jordi Gallardo. Sí, moltes gràcies. Senyor cap de govern, l'hem escoltat, però el que li diria
és que no ho acabo d'entendre gaire bé. És a dir, vostè m'està dient que aprendrem dels errors del Patapou, és a dir, no ho reproduirem, per tant, aquí ja té una oposició veïnal a la Comella. Li està passant la pilota als comuns? Són els comuns els que ho decidiran? És a dir, si la pregunta meva, només perquè quedi clar, és dir, ara sembla tots els candidats a cònsols sembla que estan oposats, no ho sé, quan hi hagi la campanya de veritat ho veurem si sí o si no, i la pregunta era aquesta. És a dir, si la pilota està al camp dels comuns, perquè entenc que vostè diu que són els comuns que ho decidiran, per tant no són els ciutadans, però si els comuns diuen que no, el govern d'EDA descarta la ubicació de la Comella, perquè si és així, parin ja de fer estudis, que ens estalviarem diners, i passem la pilota a Escaldes, que potser tindrà un tercer Patapou o un segon la Comella. Gràcies. Gràcies, senyor cap de govern. Sí, ja m'he entès bé, no sé per què ho complica tant. És a dir, he escoltat la ciutadania, he escoltat el comú. Si finalment el comú d'Andorra Vella, per lo que es veu, ha canviat d'opinió, doncs ha canviat d'opinió, jo no critico res. Però és el comú d'Andorra Vella que ens va oferir aquests terrenys i doncs legítimament vam fer l'estudi. Era el mateix comú que també, legítimament, jo puc entendre tot, es va oposar al Patapou. Jo entenia que era una oferta que era suficientment generosa, que ho he valorat així, generosa, perquè els altres comuns tampoc van fer cap oferiment, i a hores d'ara, per lo que es veu, per això aquesta polèmica, dona la sensació que allò on es va dir aquests terrenys estan a disponibilitat i ara ja no estan. Bé, he dit això, he dit simplement això. Per tant, diguem-ho clar, si tots volem l'heliport, quan fem alguna proposta, i que agraeixo la d'Andorra Vella, fem-la i fem-la seriosament fins al final. I, evidentment, i acabo, senyor Rossi, també escoltarem la ciutadania. Evidentment, diguem-ho també clar, una cosa que vol és sobrevoler alguna cosa. Aquí i arreu. I deixi'm que li digui una cosa. També em giro cap als ciutadans de la Massana, que tenen un heliport. Que tenen un heliport en condicions, però no les condicions que requereix un heliport nacional, i que també pateixen el fet que hi hagi molts helicòpters que cada dia aterren i s'enlairen. I també ho puc entendre, i això també ho hem de mirar de solucionar, pel bé també dels ciutadans de la Massana. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor Jordi Gallardo. Gràcies, senyor síndic. Senyor cap de govern, li feia que no amb el cap, no perquè discutés la inversió que s'havia de fer a la Borda Vidal, sinó perquè potser és que vostès descarten la fórmula que es va optar pel Patapou. Si estic errat, ja em corregeix el ministre, que era una concessió, on tota la inversió l'havia de fer el privat, i potser la inversió que s'hauria de fer a la Borda Vidal, si és que reuneix, que ara m'ha dit el ministre que no, i no en dubto, la puntuació dels experts és tan baixa, entenc que no podria ser, però jo li deia que no a la inversió, perquè igual que pel Patapou s'optava per una concessió i que anés a càrrec d'un privat, no descartessin que en el cas que es pogués fer a la Borda Vidal, doncs es pogués fer sota aquesta fórmula. Primera puntualització. Segona, el senyor ministre m'ha dit que la puntuació de la Borda Vidal era 7/20. M'agradaria saber quina és la puntualització o la puntuació dels dos terrenys actuals. Comento això perquè jo he donat per fet que és la Comella, perquè els veïns, en una reunió que he pogut fer amb ells, tenen entès que la puntuació del terreny de la Comella és superior al terreny d'en Colastès. Si no és així, el ministre ja em corregirà, i per tant, per això donava per fet, potser de manera errònia, que seria allà. I per últim li volia demanar si és conscient el ministre, no sé si estic errat, que els terrenys de la Comella que se'n podrien analitzar tenen un tipus de gravament que potser impedirien aquest tipus d'instal·lació en aquells terrenys. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor síndic. Doncs, efectivament, el model que actualment es plantejaria en el cas d'optar per un dels terrenys preseleccionats i proposats i amb l'acord, com diu el cap de govern, dels comuns implicats, doncs seria un model amb el qual el govern construiria aquesta infraestructura i faria una concessió per a la seva gestió i línies regulars. És un model un pèl diferent de la proposta del 2012, però entenem que a aquestes alçades seria potser complicat o menys efectiu de proposar una concessió amb el qual el privat es faci càrrec de la construcció, gestió i explotació, perquè entenem que l'oportunitat del 2012 senzillament serà difícil de repetir amb aquestes condicions, perquè el terreny no és un terreny proposat pel privat, amb el qual hi pot tenir un interès particular o comercial addicional, sinó que serà un terreny ofert pel govern d'Andorra i pel comú de la parròquia implicada, per la qual cosa canvia sensiblement el model amb el fet que la construcció seria a càrrec del govern i no de l'empresa privada que s'emportaria en el cas d'escaient la seva adjudicació. Pel que fa a l'informe, el que fa referència, jo amb tota transparència li diré les puntuacions
que a priori, i dic a priori, els experts francesos efectuen d'aquests terrenys i sota la condició de que s'hagin analitzat els estudis complementaris que no inclou aquesta valoració inicial. Dels 10 terrenys analitzats, la valoració és non appropriée en francès, que evidentment no són apropiats, els 4 terrenys de la Comella, 4 terrenys que són 3 de la Comella i un de la Borda Vidal, tenen puntuacions de 9, 10, 8 i 7, la Borda Vidal 7, sobre 20, tot sobre 20, i els 2 terrenys preseleccionats, Engoles Tés 16 sobre 20 i la Comella 6, 17 sobre 20. Per tant, amb aquestes puntuacions, evidentment, se n'escolleixen 2, que són la Comella 6 i Engoles Tés, i el fet que tingui 17 o 16 o 16 o 17, evidentment, no prejutja que un sigui millor que l'altre a falta dels estudis complementaris que necessitem. Per tant, això només permet discriminar 2 terrenys sobre 10 i res més que això. Gràcies, senyor síndic. I la tercera pregunta, no recordo quina era. Gràcies, senyor conseller. Si voleu precisar o recordar la tercera pregunta. Sí, li demanava si era coneixedor, és una pregunta perquè se m'han comentat, però no, llavors aprofito per fer-li per si és així o no, que aquest terreny podria tenir un tipus de gravamen que impediria una instal·lació d'aquest tipus. Gràcies, senyor ministre. Doncs bé, no en aquest sentit. Aquest terreny té uns gravaments, unes condicions, com altres terrenys, amb el qual hi ha unes limitacions i això no vol dir que sigui incompatible al 100%. El que hem de mirar realment si aquesta incompatibilitat es confirma amb els estudis que hem encomanat. Per exemple, el de l'empremta sònica o petjada acústica. Si aquesta petjada acústica té una implicació suficientment rellevant per limitar algun tipus de construcció o d'usos a la zona, entendríem que pot ser un condicionant. Però en qualsevol cas no podem prejutjar que ho sigui a falta de conèixer els estudis que s'han demanat, en particular pel que fa a l'empremta sònica. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor Pere López. Sí, gràcies, senyor síndic. Només una repregunta. La volia formular al cap de govern, però veig que no hi és. Segur que el senyor ministre Alcover ens sabrà contestar perfectament. Només perquè quedi clar, perquè s'han comentat moltes qüestions. El Comú d'Andorra la Vella, que en aquell moment la cònsol era la senyora Rosa Ferrer i el senyor Minguillón, proposen un terreny, diversos terrenys, però en tot cas el terreny que està sent objecte d'estudi per fer-hi un heliport, clarament per fer-hi un heliport, i en tot cas els dubtes que té el govern ara és si aquest mateix Comú veuria bé realitzar l'heliport en aquell mateix terreny. És a dir, el Comú, quan van fer la posada en disposició, era ben clar que aquell terreny era per fer un heliport, no era un estudi per fer qualsevol cosa ni per fer qualsevol tipus d'equipament. Es va posar a disposició aquell terreny, aquell entre 8, n'hi ha un que és el seleccionat per fer un heliport, i ara és aquest mateix Comú el que semblaria ser que no veu bé aquesta ubicació, i aquí és on podria passar, segons el que ha dit el cap de govern, que finalitzats aquests estudis no s'acabés fent finalment l'heliport a la Comella. Voldria concretar si és això el que ha dit el cap de govern, que crec que sí, però en tot cas que quedés clar perquè s'han contestat moltes coses. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Bé, doncs ho he explicat molt bé. El Comú d'Andorra va proposar 8 terrenys, també ho hem comentat nosaltres, s'estan analitzant, resulta que un a priori podria complir les condicions, caldrà veure si les compleix finalment o no les compleix, i caldrà veure si al final el Comú, sortint de les eleccions comunals, opta per aquesta opció, si realment és el cas o no és el cas, i quina posició tenen al respecte. Com deia el cap de govern, és un terreny que no és del govern d'Andorra, és un terreny que necessita la cessió al govern per fer aquesta infraestructura. Si el Comú no està d'acord amb que es faci, doncs aquest terreny no es podrà utilitzar encara que fos la millor opció possible. Per tant, és un terreny amb el qual el govern no hi té res a dir si el Comú de la parròquia concernida no el cedeix a l'administració per poder-se fer aquest heliport. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Una última repregunta, senyor Gallardo. Sí, gràcies, senyor síndic. A l'entrevista que apareixia avui als mitjans de comunicació del ministre Cinca, i ho ha explicat abans el cap de govern, condicionava el cap de govern aquesta ubicació definitiva. Una, que el Comú, qui ha posat a disposició els terrenys, continuï donant recolzament a aquesta opció, i dos, l'acceptació o no de la ciutadania. A mi, pel que em sembla, el Comú no està per la labor, el Comú d'Andorra la Vella, però ja ho ha dit d'alguna manera, suposo que els propers dies ho dirà, però el que sí que ho ha manifestat alt i clar són els veïns. Llavors, la meva pregunta és, quan parlem, o el ministre Cinca referia a l'oposició o l'acceptació dels ciutadans, i el cap de govern també en feia referència, a l'acceptació de la ciutadania refereix
a una recollida de signatures en concret, a una acceptació popular, a quin tipus d'acceptació de la ciutadania, vist que a dia d'avui el col·lectiu de veïns ja han recollit 400 signatures en contra de la ubicació a la Comella i que, per tant, no sé si això és prou acceptació o rebuig del projecte com perquè el govern decideixi, independentment del que digui el Comú, que suposo que dirà que no, doncs que el projecte no s'ubiqui allà. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor síndic. Mire, jo voldria opinar sobre fets concrets i ho entenc tot, senyor Gallardo, ho entenc que els veïns es puguin sentir neguitosos, molestos per una possible preselecció o una possible ubicació d'un lloc que encara no està decidit, ni de bon tros, i per tant, a partir d'aquí jo entendré aquesta oposició real un cop s'hagi escollit el terreny d'un lloc o de l'altre, i oposició sempre hi haurà, com deia vostè abans. En qualsevol cas, doncs bé, és un fals debat, com també deia el ministre Jordi Cinc ahir a la seva compareixença. Avui en dia no tenim cap decisió ferma al respecte, no la podem tenir perquè no tenim els informes definitius sobre aquesta qüestió, i la nostra feina i la meva missió en particular com a ministre de Transports és oferir un terreny que compleix amb garanties al 100% sobre la seguretat de les persones, de l'entorn, de les edificacions existents i futures, i per tant que mai serà una proposta temerària, sigui on sigui la ubicació. Un cop aquesta decisió agafada i propostes del Comú és quan s'haurà de valorar conjuntament amb el Comú, amb la parròquia, amb els veïns afectats, les implicacions d'una o altra cosa i agafar la decisió definitiva, que en el cas de la Comella, repeteixo, és un terreny comunal, no és un terreny del govern i per tant requereix la cessió al govern per fer aquesta infraestructura. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Bé, abans de passar a la següent pregunta, suspenem la sessió durant un quart d'hora.